abans de l'església de Sant Antoni. Ja a les 10 plens estaven de gom a gom i la gent tot fent fresa i movent xivarri s'esperava per veure passar els 3 toms. Va arribar al cap d'un rato la comitiva que portava les bèsties a beneir. Feien tots molta tropa, però era el meu nòvio el que més cors de llauna feia patir. Com que de banderado hi anava ell, de content no cabia dins de la pell. I jo em veure tan guapo i estarrufat, li vaig dir de carinyo en un dolç escalat. Ai, Antonet del meu cor, rei dels 3 toms, jo per a tu, que em donaria de toms. Ai, ja en pots estar ben segur. Com que el sant del meu nòvio aquell dia era, vam anar a celebrar-ho a Sant Agustí. Érem 13 a la taula, més ell va dir-me: la més vella és ta mare, no cal patir. Quin gastet el meu pla de costat em feia, però la mare badava i no el veia ell. Doncs prou feina tenia en drapar la dona, que es va clavar per postres 4 tortells. Al sortir al cine Diana ens en vam anar, i allà sí que el cotxer se'm va desbocar. I per no desgustar-lo, jo sóc així, m'ho vaig prendre amb paciència i fins li vaig dir: ai, Antonet del meu cor, rei dels 3 toms, jo per a tu, que em donaria de toms. Ai, ja en pots estar ben segur.